A l'estiu venen de gust àpats fresquets, menjars fresquets, i avui al mercat hem vist uns escamarlans que es bellugaven i han dit avui podem fer un tàrtar d'escamarlans. Hem agafat 10 escamarlans que siguin maquets i sobretot ben frescos. També tinc una mica de fonoll on aprofitarem les fulles, un tomàquet. També he agafat aquests ous de lumpus, que poden ser també de salmó, bé, que siguin de color vermellet, que queden més monos. Una ceba tendra, mostassa antiga, una llimona, o el suc de part d'una llimona farem servir, oli d'oliva, una baguette d'aquestes que venen precuites, sal i pebre. Començo pelant els escamarlans, els trec de la closca i els vaig reservant. Les closques, els caps sobretot, els guardaré per fer un bon fumet, perquè val la pena aprofitar-ho. Quan tinc tots els escamarlans pelats, els començaré a fer el tàrtar. Els tallaré primer a tires i després a quadradets. I això ho aniré reservant en un bol, que és on aniré fent tota la barreja. La ceba tendra jo l'he pelat i en faré servir només un quart. Aquí una mica al gust de cadascú. Si ens agrada més ceba, doncs hi posarem més ceba. També la tallo petitoneta perquè puguem barrejar-ho tot i tingui tot el mateix tamany. Afegeixo la ceba ben picadeta als escamarlans i ara vaig a picar també el tomàquet. El tomàquet el buidaré ben bé, em quedaré només que no em quedin llavors. I també el tallaré petitet. Afegeixo el tomàquet, que he picat també i que abans havia pelat. I ara agafo les fulles de fonoll i les tallo també ben petitones i les poso directament. A continuació hi afegeixo un parell de culleradetes d'aquests ous. I ara ja començarà la part d'anar-ho amanint. Hi posaré una mica de mostassa antiga, una cullerada també, una culleradeta. Ara hi escorreré mitja llimona, traient-hi els pinyols, que no calen. Una mica de pebre, una mica de sal i un bon raig d'oli. I ara això ho remenarem ben remenat. Ho guardarem a la nevera mentre esperem que es facin les torradetes i deixarem que els gustos es vagin integrant. He tallat la baguette per la meitat i llavors l'he tallat amb la màquina dels embotits, fent unes llesquetes molt fines, que ara posaré al forn. El forn l'he anat preescalfant a 150 o 160 graus i els hi tindrem fins que ens quedin dauradetes. Les torradetes les hem tingut uns 7 minuts al forn, ens han quedat així dauradetes, la mar de bé. I ara ja anem a emplatar el nostre tàrtar d'escamarlar. He agafat un motlle quadrat i ara ja li donaré la forma. Trec el motlle, ho decoraré amb un parell de branquetes de fonoll que he reservat i posaré també una torradeta. I ara ja ho tenim a punt per menjar. Molt bon profit!